Com es porta tot això? La legislació d'intel·ligència artificial és una legislació que encara no està aprovada per la Unió Europea i, per tant, després de que s'aprove, tindrà que vindre a la resta de països per a que s'apliquen cada un d'ells. És de 2021. No s'ha aprovat encara en Europa, per tant, com a mínim estem pensant en 2 anys, com a mínim, per a que se comenci a aplicar. Com a mínim. Jo dubte molt que s'apliqui. Així tenim un problema molt greu, i el problema que tenim és l'acceleració algorítmica. En aquest cas, el problema que tenim és que quan aquesta llei d'intel·ligència artificial s'apliqui, estarem en un altre context. Ara estem parlant del GPT, però quan aquesta llei s'apliqui, possiblement el GPT ja estigui molt interioritzat i estiguem en un altre nivell. No estiguem parlant de la intel·ligència artificial generativa, sinó estem parlant d'una altra. Llavors tindrem un altre problema, perquè cada nou pas que donem en intel·ligència artificial, en Big Data, en Internet de les coses, fa falta una altra legislació nova. La legislació és molt lenta, mentre que la intel·ligència artificial i l'acceleració algorítmica que produeix una acceleració tecnològica i que produeix una acceleració social, que ens fa fer constantment lleis, no és suficientment ràpida per poder-se adaptar a aquesta acceleració algorítmica. El GPT, per exemple, és un algoritme, però ja estan intentant aplicar aquest algoritme a màquines per a que aquest algoritme pugui fer moltíssimes més coses. I el problema que tenim és que per moltes lleis que tinguem antigues, els problemes actuals no se poden, diguem, minimitzar els impactes d'aquests problemes, no se poden fer amb les lleis antigues perquè ja són anacròniques per a aquests problemes.